Per nosaltres és molt important tot el marc de regulació que planteja el Pacte Nacional per la Indústria, perquè això qui donarà seguretat jurídica a la col·laboració pública-privada, i estem molt ben convençuts que serà la millor eina per poder garantir un impuls i un compromís del conjunt de les empreses perquè siguin la palanca principal de la inversió cap a la reindustrialització. Per això estem d'acord amb aquest Pacte Nacional per la Indústria, perquè incorpora, per acabar, una última eix que és fonamental, que és pensar les persones, és la transició justa, és garantir que les persones no es queden enrere en un procés de canvi que és vertiginós i és molt, molt important i transcendental a la nostra societat. Hem d'estar convençuts que aquest pacte és una part important del desenvolupament de l'economia per poder fer front als reptes d'aquest context. Però tenim un altre sector importantíssim al nostre país que depèn del sector serveis, que és el turisme. Jo penso que és moment de començar a tancar el Pacte Nacional per la Indústria i començar a obrir la negociació del Pacte Nacional per Turisme, perquè hem de redimensionar aquesta estratègia, hem de fer-la sostenible, hem de garantir-la una mobilitat que sigui i faci possible la participació del turisme a Catalunya, hem de garantir millors condicions de treball, no deixar buides les llocs de treball que depenen del turisme de restauració per la manca de condicions suficients per les persones que hi treballen. Hem de fer del turisme el que és la veritable aposta del futur del que queda de la legislatura en l'àmbit de l'economia en el nostre país.